Vaja, sí, pareix que ara... Ara sí. Ara sí. Molt bé, doncs vos saludem. Lleva-la bé. Molt bé. I comencem la classe de Qigong d'avui. És la classe informal en roba de macet, en roba d'estar per casa. Molt bé, sabeu que és molt bo dur roba còmoda quan fas Qigong. Així, la roba de gimnàs, esta roba de licra apretada, no és l'adequada. Nosaltres no fem Qigong per suar, fem Qigong per equilibrar-nos, per llevar-nos de damunt l'estrès, per sentir-nos en més condicions que se'ns assossegar el cos i la respiració per a que la ment descansi. Tot esportista no fa esport les 24 hores al dia, sinó que fa esport, s'esforça, però també té el seu descans i la seva recuperació. Els que no som esportistes, també els que fem vida normal, necessitem desestressar-nos, perquè no s'aguanta estar sempre alerta les 24 hores. Necessitem per a que el cos i la persona funcionen, necessitem posar-nos en nou. El Qigong ens ajuda a posar-nos en nou, això que normalment ens costa. Molt bé, doncs comencem precisament amb la repassada, que s'ha de fer o explícitament o implícita, encara que no ho diga el mestre, ja se suposa que es comença així, però avui ho farem explícit. La idea és, disculpeu-me que estic al corrent de l'aire, tancar les portes i així no tindrem ball de cortines del rerefons. Molt bé, la idea és regular el cos, regular la respiració i, com a conseqüència, regular la ment. Per regular la ment no intentem fer coses, no ens esforcem. El que fem per a regular la ment és regular el cos i regular la respiració. I ahir la ment ja va sola i s'assossega. Si aconseguim aquestes dues coses, com regulem el cos? Doncs ens posem en la nostra posició estàtica bàsica, així deixant caure el coxis i recordant que hi ha com un cordellet que ens estira solament de la coroneta, peus paral·lels, braços penjant, com dos corbates penjant d'una palomilla, d'una perxa, mortes, braços estan mots, no estan fent força, estan mots, deixats caure. Girem un poquet els colzes cap a fora, observeu-los, ho faig més de prop, giro un poquet els colzes. Que sembla que no hagi fet pràcticament res, doncs fent això ja deixa respirar més la part del tapau, dels punts tapau de l'acupuntura, que són tan importants per equilibrar, per desestressar-nos entre moltes altres coses. Doncs que corre a l'aire, que pugui passar un poquet d'aire. No és precís que estiguem així, sinó que no estaríem còmodes. Hem d'estar còmodes dins de deixar-nos caure. Molt bé, tanquem els ulls, deixem caure el coxis, ens estira la cordeta del cim del cap, de la coroneta, i fent això s'estira, la persona s'estira, la columna, els genolls un poquet flexionats, però de manera còmoda. Genolls un poquet flexionats, no tan flexionats que si mires cap avall veges el genoll més lluny de la punta del peu. No, en aquest cas no. En aquest cas patiries, per estar així
en posició de repòs no et convé. Simplement un poquit de flexió. Ajudar en aquest gest dels genolls, ajudar a la descompressió de l'esquena. Braços com a corbates, barbeta cap a dins, val? Si fem això, bloquegem la nuca i l'energia, el chi, no fluís tan bé. Val? Fem així, pujar-nos la coroneta, i ja per gravetat la barbeta tira un poquet cap avall. Molt bé, i estan així, deixes caure, ens repassem el cos. Estem alineats o estem una miqueta torts? Estem més inclinats d'un costat que d'un altre, per exemple, estem massa inclinats cap avant o cap darrere i no estem còmodes? No, busquem la posició, simplement busquem la posició. En la posició, conforme caus, este sector de les ingles per davant s'obrin, s'obrin les ingles i se distendeix també tota la línia de lligaments que hi ha per damunt de l'os púbic, on comença la panxa de baix cap amunt. Molt bé. Doncs estem així. I en aquesta posició, mirant-nos que estiguem alineats en el nostre eix, tranquils, descomprimint-nos en aquesta posició, afegim a la regulació del cos, afegim la regulació de la respiració. I el que fem és simplement, si voleu començar sospirant, i a partir d'ací deixem que siga la respiració ella soles la que vagi fent. Nosaltres som simplement els espectadors de la respiració. No la forcem, simplement l'observem. I així estem unes 5 o 6 respiracions. Un parell de respiracionetes més mentre jo em poso un poquet de costat perquè vegeu també de 3/4 com és la posició. Recordeu d'obrir el tapau. Molt bé, anem obrint els ulls i ens observem. Si ho hem estat fent bé, és a dir, si ho hem estat fent correctament, la ment s'ha d'ocupar de contemplar el cos, en quina posició estava, si està així, corregir, i de contemplar la respiració. En aquestes 2 tasques ja ha d'estar a temps complet. Si està a temps complet, vol dir que aquestes 7 o 8 respiracions que hem estat fent en total són respiracions en què la ment ha estat en off. La ment no ha estat saltant d'un tema a un altre. Sembla que els orientals traduïts a l'anglès li diuen la monkey mind, la ment
que bota com una moneda d'estes xicotetes que salten i ja estan així, ja estan allà. Val? Hi ha una sèrie de moviments de xicon que estan connectats amb l'energia de moneda. Val? I són moviments de numerar. Val? Val? Jo soc mala moneda, us ho he d'advertir, però els seus mestres ho fan molt bé. Val? Doncs la ment, que és una moneda, que va d'un lloc a un altre, ara este tema, ara l'altre, ara l'associació d'idees, ara l'altre, ai, cuidao amb això, ai, que m'havia oblidat de l'altre, i així passa el temps i passa el dia, i està sobrecarregat, i ja no ha pogut estar pensant en tot això perquè havia de concentrar-se en el cos, com el tinc recte, a Gorita Pau, va al Cordeller, deixa caure en el cos i contemplar la respiració. La respiració, si la contemples, hi ha mosquits i m'estan picant, per això m'haureu fer alguns gestos que no són pròpiament de xicot. Aviam, si això ens funciona, ja ho veurem. Bé, doncs la ment necessita descansar almenys una estoneta, per curta que sigui, la ment ho agraeix. Deixar d'estar llamp i posar-se llint, posar-se passiva, relaxada, distesa, com les ments dels xiquets que no han patit, els xiquets confien que les coses aniran bé i que les seves necessitats seran cobertes. Val? Doncs nosaltres això més o menys també ho hem viscut i és molt bo reconnectar amb allò. Hi ha maneres i maneres de posar la ment en off, de posar la ment en aquest estat confiat, passiu, si volem, llint. Tiu Bunaga, que és un mestre excel·lent i una persona molt budista, jo només estic així a mitges amb el budisme, no em trobareu com a budista integral. Però bé, tiu Bunaga, que és molt bona persona, és molt bon mestre i molt bona persona, fa molta insistència que en la vida dels occidentals ens oblidem de complementar totes aquestes coses que fem de cara a fora, anar a treballar, preparar classes, jo què sé, llaurar la terra, tot això que són accions que va fora, ha de ser contrarrestat amb temps i atenció de retorn, d'anar de retorn a la persona. Has eixit al món, has eixit de les preocupacions, has eixit, has estat alerta en l'exterior, la persona necessita un complement d'això, necessita tornar. És una qüestió molt bàsica, no és ni particularment mística ni de ja a les portes del nirvana. No, això és una cosa molt bàsica que tota persona entén quan està molt cansada. És millor eixir al món, fer el teu yang i tornar, eixir al món i tornar, fluint, yin i yang, que no, estar sempre en yang, sempre així, fins a caure exhaustos, fins aquí, que ja no veus més i caus. Això no és harmònic, no va amb la persona, no és el que ens eixiria de natural si no estiguéssim estressats. L'estrès fa perdre la perspectiva. Molt bé. Doncs ja veieu que hi ha classes que són més d'acció i hi ha classes que són més de la passivitat essencial, més llint.
Val? I aquesta és una classe així, o almenys al començament és una classe així, molt lívida. 3 respiraciones més en esta posició, repassant-nos el cos, repondemos el tapao. Fem un sospir. I a partir d'ahir deixem la respiració solta. Que estigui a gust. Molt bé. Doncs ens podríem passar hores en aquesta posició, però no ho farem així. No ho farem així. A continuació ens expulsarem una miqueta. Llavors començarem, manejarem, expulsarem. Comencem amb les mans. Ens han pujat formigues a les mans i ens les expulsem. Val? És això que fem espontàniament. Si ens puja una formiga, fas, ai! Val? Però potser no t'importa massa que et puja, però generalment no t'agrada, te l'expulses. I no te l'expulses dient, ara manejaré este dia i ara l'altre. Simplement la ment diu, fora formiga. I el cos se la lleva de damunt. Val? Ens expulsem un poquet, les mans ben expulsadetes. I ara fem l'expulsar més llarga de manera que els colzes es pleguen i es despleguen. A més de les mans, els colzes es pleguen i es despleguen. Molt bé. Ara fem rotació de muscles, d'ací els braços simplement continuen, segueixen, no duen la iniciativa. La iniciativa és de muscles. Val, estàvem així. No cal que ho fem tan a presses, no volem, ara ho ralentís per a que vegeu que es tracta d'ajudar els muscles a rotar. I això també ho puc fer així, a pressa. Val? Ho faig com vull i com em ve bé. Ara, el cas és expulsar-se. Quan ho faig, estic combinant ara moviment de rotació de muscles amb moviment d'expulsar mans i colzes. Si t'avorreixes, ho vas fent alternat. Llavors, així, novament estem ventilant la zona dels punts tapau. Estan així, més o menys a l'alçada mitjana del sostenidor, diguem, si eres xica, si eres xic, se sol dir a l'altura de les tetilles. Doncs això, més o menys per així. Si fas així, esta zona respira durant una estona. Molt bé, hem expulsat mans, hem plegat colzes i hem rotat cap arrere, que és cap on més ho necessitem. Hem rotat muscles. Ara, però, anirem cap avant. Llavors rotarem, però també les mans i els colzes acompanyaran. Val? M'hi giro un poquet. Quan vinc, baixe, tapau. Els palmells de les mans van girant. No necessites fer res més
que han recordat-te de girar els palmells de les mans, val? Així, i així. Molt bé, ara es desperem. I aprofita també per a badallar. Moltes vegades el xicuc indueix el badall i això és un bon senyal vol dir que el teu cos s'està posant en marxa per a llevar-se l'estrès de damunt. Quan estem estressats no podem badallar. Molt bé, doncs una miqueta més, vinga, que és molt sa. No m'imiteu particularment quan està per badallar pot fer que el cos s'acompanyi, però cada un sap el seu badall i en aquest moment sap quin gest fa. I de vegades es volen gestos diferents, segons el que tingues més contret i més distès. Molt bé, doncs ja hem fet unes poquetes rotacions d'extremitats superiors, ara les inferiors, espolsem-nos la formiga del peu. De vegades fent aquest exercici a l'estiu és disparat a la sandàlia o l'espardenya. Molt bé. Val. Tinc un atac de badalls. Vale. Molt bé. A quina hora acabem? Jo ara n'hi ha 10 minuts o un quart d'hora que cada moment atendre una reunió i després puc tornar. Vosaltres aneu seguint. Molt bé, d'acord. Vale? Tu vas seguint i jo m'incorporaré quan acabi. Molt bé, d'acord. Lleva la veu, perquè com estàs gravant... Sí, en tot cas, com ara me pareix que eres l'única, quan tu et desconnectes acabarem pront i ja està. Avui serà una sessió curteta. Molt bé, doncs estàvem en els badalls. Molt bé. Formigues. Tornem a expulsar-nos, però amb el moviment. I tota la persona. Estirem la cama sense fer massa força, simplement expulsar-nos força. I acompanya el cos, acompanyen els braços i ens expulsem el xi gastat. Tot aquest xi, tota aquesta energia personal que és deteriorada. Molt bé, només un expulsonet, ja ho hem fet. I ara començarem amb ondulacions i rotacions, que és un tipus d'exercici de qigong molt estiuenc. Ajuda molt a l'esforç de la persona a l'estiu. A l'estiu, l'esforç més gran d'entre els òrgans del cos és el del cor. Llavors, sembla que el cor treballa més, força més la màquina a l'estiu. I, per tant, amb aquests exercicis, segons la medicina xinesa, protegim el cos. Val, doncs...
recordo que estava dient, un dia d'estos per el cap, veig que m'estava relaxant massa. Molt bé, els cercles i les ondulacions, i que són una activitat molt d'estímul per ajudar al cor. Estos exercicis milloren el funcionament del cor i del seu òrgan complementari. En medicina xinesa, l'òrgan complementari del cor és el budell prim. Allò que diuen ara que té tantes neurones similars a les del cervell, el budell prim és un òrgan molt, molt important. I en medicina xinesa es relaciona el cor i el budell prim. Es consideren dos òrgans complementaris. Doncs els exercicis d'ondulacions ajuden als dos complementaris. Ajuden al funcionament del sistema del cor, que és també el sistema de circulació, i ajuden al funcionament del budell prim. D'acord, llavors comencem per ondulacions inferiors. Ja les coneixem perquè les fem molt sovint, i les fem molt sovint perquè són molt, molt importants. Ondulacions del tantien inferior. Baixa de la i així procurem fer-ho, a veure 3 quarts, fer-ho pujant, traient el cul, i així, pujant cap amunt i baixant per davant. Baixant per davant, que em giro una miqueta perquè em vegeu millor. Traga el cul, així m'he estirat, observa que tinc els genolls desplegats i així baixa. I quan baixa veig també els lligaments de les ingles i els lligaments de damunt del l'os públic, que són importantíssims. Molt bé. Baixa obrint-me i estic baix i començo a treure el cul. Traga el cul, traga el cul, traga el cul. L'he tret molt, ha de ser agradable. Puja i baixa obrint-me. En aquesta posició, que és una posició molt d'iconografia torera. Els toreros generalment es representen en postures com esta. Aquí està Nis. Ja és de la família. Molt bé. Doncs, i baixar s'ha de fer duent la intenció que els lligaments de les ingles es desperen, es distendisquen. Baixa i estic baix, gira el còccix i comença a pujar. Ho faig unes 4 o 5 vegades més. Duient l'atenció bé al gir. Molt bé, i ens quedem dalt i ara fem la rotació contrària. Baixem per darrere, ens anem assentant, inclinant-nos un poquet, només un poquet cada vegada. Vale, i així gira i comença a pujar el pubis. Vale, ja tenim altra vegada el punt de la posició torera. Des de pujar així. I així comencem a baixar. Ha de ser agradable. Aneu buscant el punt en què això ho pugues fer agradablement. Si et poses les mans davant i darrere, pots notar més el gir, pots notar més la circunferència.
els genolls pugen i baixen, acompanyant el moviment. Hi ha un punt en què estàs molt distendida i ja no només estàs distendint les ingles, els lligams de les ingles, també estàs distendint ixos lligaments de per damunt de les puntes, val? De per així. Baixa, baixa, baixa. Puja, puja, puja. Molt bé, fareu els dos moviments, encara ens queden uns minutets. Sí. Pareix que sense incorporar Ima. No, Ima, vull dir Glòria. Bueno, o no, o seria un reflex òptic. Molt bé. És que no tinc molta visió de pantalla perquè la pantalla està al sol. Jo estic a l'ombra, però la pantalla està al sol. Simplement en general ho seguís, però sense concretar. Molt bé. Ens falta fer girs en horitzontal dels malucs. Va ser el mateix. Això ha de ser agradable. Ha de ser agradable. Has de procurar anar a l'extrem, però buscant el punt agradable en el gir per a poder girar. Per davant, anem en el pubis per davant, l'asso distendit i així anem girant i són els lligaments laterals de dalt i de baix els que s'estiren com si se desperearen en un sentit en un costat i en l'altre sentit. Ara estem fent cercles contraris a les agulles del rellotge. Ara canviem i fem cercles a favor de les agulles del rellotge. I faig arrere, que vegeu que també els turmells estan en joc. Els turmells són així com si foren un joystick d'estos de videojoc, doncs així. Està el peu i està el joystick que gira. I això ajuda a la resta del cos. Molt bé. Una vegada més. Perfecte. Què ens queda? Ens queda un moviment complementari després que hem fet i que és molt beneficiós i molt profund. És també rotació de malucs, però rotació de malucs en 8. Amb un llapis que ens penja del primer xacra, dibuixem un 8 tombat a terra. I observeu que així bàsicament treballa el joystick, treballa el turmell amb el peu, que ens du d'ací cap allà. Tenia la major part del pes sobre el taló del peu esquerre i ara me'n vaig en diagonal i repolso la major part del pes sobre la punta, la meitat davantera del peu. Ara, quan estic ahí, tiro un poc enrere, i vaig en diagonal des del taló dret a la punta del peu esquerre. Taló esquerre, punta dreta. Això és el que fa el peu. És millor que s'ho feu una miqueta més obertes, no en la postura de peus paral·lels, sinó en una postura una miqueta més mapo.
val més de cavallista. Així estem, peus apunten en diagonal, un costat i cap a l'altre, i treballem així. Val? I el que farem ara serà acompanyar este moviment fantàstic, per a mobilitzar tot això que hi ha a l'abdomen. A la vegada que fem este moviment, el braç es projectarà i s'arreplegarà. I estarem fent el moviment, l'exercici de filar-se. Recordeu de girar el palmell de la mà i així pujar el colze. Girem. Fem aquest moviment, quan arribem a un extrem, girem el joystick, girem els malucs. I ja anem a la projecció del braç. Veiem cap així i el braç ve darrere. I observeu el gir de la mà. I ara gira el colze i la mà segueix. Gira la mà, gira el colze. Això per la part de dalt, per la part de baix, fem aquest joc de 8. Val? Fem aquest gir en la tampifibra. Vinga, 5 respiracions així, que avui hem d'acabar ja. I m'has a deixar ja fa un momentet. Avui classe més curta. 3 respiracions més, concentrant-te en què fa el cos. I hem d'observar que la respiració estiga tranquil·la, que no s'accelere. Amb els ulls tancats, per a més concentració física, un parell de vegades més. Molt bé. Així, ara farem uns quants exercicis dels 100 dies de manera breu. El primer, recordareu que és l'exercici en què s'inicien les formes de teixir. Projecta les mans, replega els colzes hasta que acaba dins la pilota. I ara la pilota surt, pugen els braços, però no els muscles. Els muscles que no pugen, que et faries mal. Última vegada. Molt ben acabat. Ens quedem en els palmells de les mans mirant-se. Així tenim la bola d'energia davant del tantian. I el que farem serà lliurement fer-la circular. El que importa en aquest exercici, en què en la part de baix segueixes fent com si filares seda, el que importa en aquest exercici és que les mans estiguen lluny o estiguen prop, tinguen els palmells mirant-se. Els punts d'acupuntura en l'au comú, que són tan importants, han d'estar mirant-se. I sobre això, ara faig la pilota xicoteta, ara faig la pilota gran. Du el joystick, el turment ens fa girar. I simplement els braços acompanyen. I recordem, de no perdre de vista, que els lalgons s'estiguen mirant de lluny o de prop.
Així no, això és l'exercici així, els palmells giren i miren la panxa. Inspire, dilate la pilota i expire i la contracte. Això és més potent en respiració inversa. Elevant una miqueta l'anus o la zona genital. Només una miqueta, no cal patir. I ara el mateix lateralment. Estem barrejant formes, cap avant, cap als costats, en múltiples formes. Ha d'haver-hi un diàleg, una connexió entre la pilota de davant de la panxa i la pilota imaginària de dins del nostre abdomen. I la pilota interior està recolzada sobre el primer chakra per la part de dins. Pot fer-se gran i xicoteta en la nostra imaginació, en la nostra visualització. Molt bé. Doncs assistem unes quantes vegades més. I acabem aquesta mini-sèrie dels 100 dies amb l'exercici de torcar l'ovni. La part una miqueta. I així tenim un drap de pols i torquem l'ovni i li donem llustre. Per a fer això, els palmells de les mans així miren cap amunt. Així van girant i així miren cap avall. 3 o 4 vegades. Atenció al tapau, muscles baixats per al tapau i respirem. I repleguem ja i deixem l'energia nova del nostre entorn i la que hem generat sobre la coroneta on cau com una dutxa interna alhora que externa en nosaltres. Podem imaginar, per exemple, una dutxa d'una mena de xampany còsmic, un líquid totalment daurat i energètic que ens dutxa per dins i per fora. És del color de l'or. I té una llum en el mateix, que és també
daurada. Hi ha gent que la veu més daurada quan fa les visualitzacions, quan s'ho imagina més daurada. Hi ha altra gent que s'ho imagina més com una llum descomposada en l'arc de Sant Martí, en l'arc iris. Val. 3 respiracions més així, concentrant-nos en la plegària. Molt bé, i ja repleguem, ajuntem les mans damunt del tanquet i ajuntem els peus. Unes quantes respiracions repassant-nos com tenim el cos ara. Si ens el sentim més estovat, més com si aquell coixí tot esclafat que era el nostre cos abans hagués estat estovat i hagués estat tou i agradable. Ens estirem un poquet de la coroneta per evitar que sigui projectat la barbeta. Molt bé. I ja està, ja hem acabat. Salutacions i que us vagi bé l'exercici. Aturarem la gravació, per si ho fem bé. Stop recording. Deberes de